Espanya és un estat que els darrers anys l'únic que ha fet és retallar, retallar i retallar, retallar drets amb la llei Mordassa, que encara estic esperant que el govern del PSOE la derogui, com van dir que farien. Encara estic esperant que el govern més progressista de la història d'Espanya investigui tots els crims i tots els delictes de corrupció de la corona, de la Casa Reial, per la qual no es pot, sembla, ni protestar. Encara estic esperant, ja que demà és el 23 de febrer, encara estic esperant que es desclassifiqui tota la informació que hi ha el 23 de febrer i que es faci una investigació de dalt a baix sobre el que va passar. L'ambaixador alemany, en el seu dia, fa molts anys d'això, ja va dir que el rei havia actuat en connivència amb els colpistes. El rei va estar d'acord amb el derrocament d'un govern democràtic, més o menys democràtic a Espanya, i la formació d'un govern liderat pel general Armada i liderat per militars. Tot això està demostrat. Per tant, crec que no és una novetat el fet de dir que Espanya no és un estat democràtic i la gent ja n'està farta. Clar, igualment, aquí a Catalunya no volem arreglar Espanya. Espanya té un problema, que és que té moltes batalles, té moltes anomalies que han de resoldre. Espanya es manifesta per la pujada del feixisme, que ja el tenen al seu congreso en bona part. Es manifesta per la restricció de drets fonamentals, com és la llibertat d'expressió. Es manifesta per casos de corrupció dels seus propis partits i de la monarquia. Es manifesta per moltes coses. Aquí a Catalunya només ens n'hem de manifestar per una, que és per assolir la independència. Quan assolim la independència tindrem una república, o almenys jo espero que tinguem una república, on òbviament la llibertat d'expressió, encara que sigui una llibertat d'expressió on la gent ens digui coses que no ens agradi i ens fotin vers, és una llibertat d'expressió que és molt positiva i l'hem de permetre. O sigui, la crítica fa fort al país.